Així, amb bicicleta és com s'ha fet l'estrena oficial del pas soterrat de la carretera C-59 que uneix el nucli urbà de Caldes de Montbui al polígon industrial de la Borda. D'aquesta manera es resol un problema de seguretat que hi havia en aquest punt, ja que diàriament moltes persones, a peu o en bicicleta, creuaven aquesta transitada carretera per anar d'una banda a l'altra perquè no tenien cap alternativa. D'aquesta manera resolem un pas que fins ara era molt temerari i molt insegur, que era el que la gent feia per la carretera, per la C-59, i d'aquesta manera doncs, aconseguim unir aquestes dues parts del municipi a través d'un pas que serà 100% segur. Amb aquesta actuació també el que volem és fomentar la mobilitat sostenible i sobretot doncs, que les persones que treballin al polígon i que visquin al nucli urbà doncs, que hi puguin anar a peu perquè a partir d'ara ho podran fer de manera absolutament segura. I desitgem que l'ús d'aquest pas soterrat doncs, eviti, perquè això s'ha fet, riscos innecessaris. També salvar una sola vida ja justifica bastament una inversió de 523.000 euros en aquest pas. A l'entorn del pont hi ha el parc de Can Rossell, que també com a conseqüència d'aquesta obra es millorarà. L'entorn del pont s'ha il·luminat de nou per tenir la sensació de seguretat i el pas soterrat té videovigilància. Bé, perquè volem evitar que aquest punt esdevingui un punt fosc i que, per tant, sigui un punt de trobada de gent incívica on s'hi vagin actes incívics. I això, malauradament, al nostre país només acostuma a funcionar quan hi ha seguretat i quan hi ha vigilància. Evidentment, hem hagut de fer tot el procediment per demanar autorització per tenir aquestes càmeres instal·lades. Les obres han tingut 5 mesos de durada i han costat 523.000 euros, finançats al 100% per la Diputació de Barcelona. La C-59, al seu pas per Caldes, funciona com a barrera en molts punts del municipi. Després de solucionar el pas cap a la Borda, el consistori està negociant amb la Generalitat per fer també un pas entre el nucli urbà i el cementiri.